Doncs aquesta entitat neix de la iniciativa d'un grup de persones de Cabrils que decideixen, bueno, arrel de la pandèmia, veuen que hi ha una necessitat a la població que s'ha vist accentuada per aquesta situació. Llavors, hi havia gent que estava participant en la xarxa popular d'aliments del Maresme i gent que també col·laborava amb Acció Planetària, i arrel d'aquestes dues entitats sorgeix la idea d'establir un punt aquí a Cabrils. Es va analitzar amb l'Ajuntament de Cabrils si hi havia suficients famílies que necessitessin aquest servei per poder establir un punt al poble, o bé derivar-los a punts més propers si la qüestió no era tan necessària. Però arrel de la resposta que van obtenir, que vam obtenir de serveis socials, es va veure que sí que era necessari i que hi havia prou famílies que es podrien beneficiar d'aquest servei, i aleshores el primer que es va fer va ser trobar aquest punt on poguéssim emmagatzemar tots els nostres aliments i on poguéssim desenvolupar la feina. I en aquest primer estiu del 2020, després de sortir del confinament, es van dedicar a restablir, arreglar, pintar tot aquest punt, i després, el novembre d'aquest mateix any del 2020, es va començar a fer el repartiment setmanal d'aliments. En aquest projecte, d'aquesta xarxa de suport mutu, participen donant suport a altres entitats, com el que seria el Banc d'Aliments de Mercabarna, que ens dona cada setmana un lot de productes frescos de fruita i verdura per repartir amb els cabassos setmanals d'aliments. Després també tenim l'Associació de la Nau, que ens ofereix productes d'higiene i de la llar per les famílies, altres productors locals que ens ofereixen els seus excedents de producció per no desperdiciar-los i que també ens puguin beneficiar d'ells, i petits comerços locals que també ens ofereixen els seus excedents de manera puntual o quan els tinguin, i dels quals ens beneficien tots. Bé, la primera acció i més evident és el tema de la preparació dels cabassos i la distribució. Tenim un plantejament de reconeixement d'una realitat de la població, que no sempre és conegut per tothom, i per tant el que intentem és, a part de cobrir necessitats directes materials, que la gent prengui consciència de l'evolució de les situacions individuals i familiars, que qualsevol en un moment donat pot trobar-se en una situació complicada, i que només a través del suport mutu es poden resoldre moltes d'aquestes situacions. Una de les accions importants que s'intenten fer és tenir relació amb les escoles, organitzant recaptes i distribuint informació, i sobretot posant en coneixement de la població la nostra existència i la possibilitat de que s'acostin a conèixer el projecte i a implicar-se d'alguna manera. També és molt important la visió de que els propis usuaris es troben en un espai que no és d'acolliment només, sinó que ells coneixen altres persones i poden interactuar entre ells i expandir a altres persones que potser ni siquiera coneixen que tenen alguns drets i algunes possibilitats. A part d'això, el que fem és conscienciació constant a través dels comerços, on la gent pot fer donació i entrega. Poden venir i entregar directament també aquí. I en principi l'objectiu no és el de cobrir una necessitat simplement, sinó d'ajudar a transformar una mica la visió de la realitat del dia a dia, perquè tots podem caure en situacions que necessitem suport d'algú. Bé, doncs un altre dels nostres objectius és combatre el malbaratament d'aliments i ajudar a la redistribució i recirculització dels mateixos. El futur ideal d'aquesta entitat per nosaltres seria que aquesta necessitat hagués de deixar d'existir i que amb el temps, encara que sapiguem que sigui impossible, o bé aquesta feina estigués tan integrada a la societat que no fes falta que estigui centralitzada aquí, o bé que la necessitat ja no fos real. Utòpicament, la visió que podríem tenir de futur és transformar la nostra participació, tant les persones que ens venen a veure com els que estem col·laborant, en que realment sigui una xarxa de suport mutu a tots els nivells. Feia molt de temps que volia posar el meu gra de sorra en aquesta societat, i sempre trobaves coses més grans o lluny, o la gent pensa en fer un voluntariat i marxar a l'Àfrica o a l'Àsia, o coses que potser és com fer-ho tot o no fer res. I moltes vegades ens oblidem de que els nostres propis veïns o que la gent que ens envolta
també ho està passant malament. Llavors crec que és una manera molt bonica i molt propera en el que tenim contacte directe amb les persones i és algo que jo crec que li fa molt bé a aquest poble i que el fa molt més ric.